Tres anys abans de morir, l'Ajuntament de les Franqueses va entregar la medalla d'honor del municipi a mossèn Josep Cardús. Gairebé va ser tota la vida mossèn de Marata i de Corró d'Amunt fins que va morir a finals de 2020. Pocs dies abans va deixar escrit al seu testament que el seu nebot Salvador Cardús seria el seu hereu de confiança. Aquesta herència de 150.000 euros s'ha entregat gairebé en la seva totalitat al xiprer de Granollers, dedicat a ajudar els més pobres. Ell havia tingut vinculació amb el xiprer, em va semblar que aquesta era una bona destinació. També vam fer una petita donació a la parròquia de Bellavista de Granollers, on era el rector que ara és a Marata, però vaja, el gruix de la donació ens va semblar que era molt millor concentrar-la en una sola institució que podria fer una acció més important que no pas haver repartit miquetes per uns i altres. El xiprer destinarà aquests 150.000 euros al projecte d'integració laboral de migrants, amb el que s'ajuda a trobar feina i un contracte per tramitar els papers de residència a joves sense papers ni recursos. I la veritat és que és el que diem des del xiprer, no? Doncs que la providència no ens deixa. I aquesta donació la vivim com una providència. I ens ha donat la possibilitat d'un projecte que havíem iniciat i que per falta de finançament havíem tingut que ser una mica més prudents, i és el tema de la formació per a les persones nouvingudes que necessiten poder treballar per tenir papers i ser persones com nosaltres de primera, no? Però l'herència de mossèn Cardús no ha estat només econòmica. També s'han repartit molts documents per diferents arxius, la majoria de la comarca. Tenia una biblioteca de 15.000 volums, tenia documents, ho guardava tot, tenia documents de moltes coses, vam donar molta documentació a les Franqueses, a l'Arxiu Comarcal de Granollers, vaig portar llibres, era molt aficionat a mossèn Cinto Verdaguer, els vam portar en el museu de mossèn Cinto Verdaguer, vaig portar coses per als de l'Occitània. Pel que fa als diners, Josep Cardús tan sols va demanar al seu nebot que es destinessin a alguna entitat solidària. Va ser Salvador Cardús qui va decidir que fos el xiprer.